cacera amb el meu fill després d'un dia de Reis. Com veureu, és una miqueta l'epifania, després precisament de l'epifania del Senyor, i una il·luminació. La neu pren l'ànima dels meus camins. Alzines blanques mostren les mans valves. Vinyes velles conversen amb el mar sobre el color de glaç del vi adormit. La neu regala un cant d'hivern a l'ànima. Tot reposa el meu pas, suspès i en somni, a l'espera d'un vers que inundi el temps de paraules forjades fins la pau. L'ànima és la neu del meu fill i jo, caient com el miracle d'un silenci fecund i inaudit, feliç en el curs incessant i suau del que és per ser.